Amb un minut de silenci en record de la caçadora Mel Capitán es va donar inici al Campionat de Catalunya de Sant Obert. Aquesta prova, que va plegar 20 participants a la categoria masculina i a 4 a la femenina, va servir per determinar els representants catalans al Campionat d'Espanya que es disputarà a Madrid. L'organització va disposar de 3 camps, 2 per a la competició masculina, on ho van fer amb 2 grups de 10, i l'altre per a la femenina. La competició de Sant Obert, anomenada així en honor al patró dels caçadors, implica una gran compenetració entre el binomi caçador-gos. Aquesta modalitat de caça és una modalitat en què tens entre 15 i 20 minuts, en aquest cas avui ens han donat 15 minuts, en què tens un gos adiestrat perquè et faci bé el camp, perquè te mostri les perdius que han sembrat en el camp, perquè te l'espari, perquè te respecti el vol i el tir, i a l'ordre, en el cas de batre la peça, de dir-li que cobri, et porti la perdiu a la mà. Luego solo puedes abatir 2 y ya está, y la tercera, si tienes la suerte de encontrarla, pues la tienes que dejar marchar. Y es una prueba en la cual se valora mucho el respeto al medio ambiente, es una manera, como así decirlo, muy ética de practicar la caza y sobre todo el binomio del respeto hacia tu perro, que és el compañero que tiene que ayudarte a solucionar la papeleta. Quan acaba l'època de caça i et vols presentar d'aquesta modalitat de Sant Obert, per fer les proves necessites fer un entrenament. Has d'entrenar el gos a canviar-li el xip d'alguna manera. No és ara vas a caçar i quan surti una peça surti darrere, sinó que aguanti la mostra, que respecti el vol, i per tant vol un adiestrament i has de ser constant en aquest adiestrament per poder fer que la prova vagi endavant. Estar preparado necesita dedicarle mucho tiempo, tanto para preparar al perro, que es lo más importante, y luego, pues como todo lo que es competición, hay que entrenar, hay que practicar y hay que tener muchísima suerte, sobre todo suerte. Entre participant i participant, els sembradors tornaven a col·locar perdius a la zona on els caçadors n'havien trobat. La calor va ser un dels factors determinants, ja que, a més del sobreesforç que suposa l'exercici físic a altes temperatures, cal tenir present que els gossos treballen amb l'olfacte i aquesta zona de la conca del Barberà fins al migdia no va arribar la marinada, havent molts moments de manca total de vent. Un cop acabada la competició, a la categoria masculina es va fer un barratge entre els 2 primers classificats de cada camp, per tal de determinar les 3 primeres posicions. L'organització va preparar un camp proper 2 perdius per a cada binomi, aquest cop amb la resta de participants d'espectadors. Després del desempat a la categoria masculina, el primer classificat va ser Francisco Javier Caballero, el segon David Luna i el tercer Antonio Jiménez. Bueno, yo siempre el valor se lo doy a la perra, el resto es todo acompañamiento. Es una raza de perro que no es habitual en ningún tipo de campeonato. És una raza que és un braco de Weimar. A la categoria femenina, la primera classificada va ser Eva Rius, seguida de Sílvia Aguilar i de Noelia Cartes. He hagut de canviar de gos perquè la campiona va morir el mes de desembre i aquest any amb el meu gos de cacera, el meu dràter, hem competit i ha trobat una perdiu, que és la que hem pogut abatre i satisfeta. Navas del Rei serà la seu on aquests caçadors ens representaran al Campionat d'Espanya.